Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Paella congelar, falleres de cartró, aula de cremar, gomina i processó. Salut al senyoret, escola de retorns, el sant a passejar, un beso y una flor, nos vamos a forrar, un fin d'en Benidorm, posar-la mà i callar, platges de formigó, vivir así es morir de amor. Cantava Milans del Bosc. Benvinguts, illencs i illenques. Així està Josan Piqueres. No està Josan Piqueres perquè... Bueno, ho dirà ell, no ho diré jo. El camp de futbol, alça la mà dreta, l'afició a la curva nord. Ja m'has alçat el micro. Però que no t'he presentat, la primera norma és que tinc que presentar-te. Vale, perdona. La geperudeta, besant la moreneta. Vendetta i noves glòries en oferta. I ahí teniu a Josan Piqueres al meu costat, a la meva dreta, en les vostres pantalles. Bueno, no esteu veient a mi, esteu veient-lo a ell, a Darío. Correcte. I ara pots fer el canvi de pantalla. O sea, para que se'ns veja el resto. Claro, pues tens realització i tot, avui. Però com que tinc, la faig jo. Claro, per això. Tu em vols així perquè faig este cos. No, si vols... Si vols jo canvie. Ara canviem. Incendi, vam fer-li front al gegant, vam suportar eixes bombes que encara... Bueno, yo os deixo als mandos de Josan Piqueres, Darío así. Hola Darío, sí, ¿cómo estás? Hola, bebé. ¿Tope? Tope. Perfecte. Y yo que me alegre, sí. Vale. Sí, total. El ball del cap per avall. Àngela, tu també t'alegres? Sí, m'alegre molt. Bé? M'alegre molt. Bé. Vale, pues Josan, yo ya te voy a... Això ja és el hormiguero presentado por Juan del Val, Baixen escalonades per lluir bancals que donen alegries. Bueno, recordar que esteu sentint-nos a través de la 88.2 FM en Marina Baixa, a través de nexafm.com i a través de twitch.tv/nexafm. I Josan, alguna ràdio més que se'ns estiga podent escoltar ara mateixa? No, però este episodi segurament sí que el podrem escoltar com a especial del Benidorm Fest a través de Radio Sol Albal i Radio Canals. Perfecte. Tots els problemes es dissolen en anís. Tenim una cova de lladres. Tu quan tingues tot preparat sense pressa, O sea, tu... No es preocupes, si és que no és el teu programa, no? Si vols, no. No, tu ves tirant, tu... Avui hem boicotejat Ja puc passar o no? Sí. A veure, estàs preguntant en el teu programa si pots passar? No, si no passa res. Tu el presentes i jo vas comentant coses. Jo vos dono paraula a vosaltres i vosaltres parleu. Sí, fas avui de mediador. Sí. Tu lo que vas decir algú que realitze. No, te dic en serio que no, que no tinc problema. Saps què passa? Que ara m'he acostumat a fer tantes coses a la vegada que ara me sentisc inútil. Sí, se te queda curt ara. Claro. Sí. O sea, tu pensa que l'única opció que jo estava així era quan feien Futbol Living o quan feien a lo millor el programa de Valentín que em preguntava alguna cosa. Això és com un repte per a tu. Sí, perquè segurament d'un moment a un altre començaré a pujar-me a la cadira, a menjar-me... Sí. O sea, les ungles me les he tallat, però si no... Pues entonces deixa lo que siente. Que senten. Sí, deixa lo que siente. Siento estoy al costat de Darío. Que siente Josan. Jo faig bulto allí. Si vols. Lo que faria Josan si estiguera ahí. Sí. A la pobina sí. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam suportar eixes bombes que encara ressonen per serres i baix, vam defugir eixes normes, vam profanar els seus sants, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Illa Nexa, amb Josan Piqueres. I avui també amb Àngela Boades, Darío Navarro, Cristian Vidal. Jo de bulto, que parlen ells. Buscaré un moment entre tanta boira de trobar-me al teu costat. Alçarem la veu. Illa Nexa, el programa d'entreteniment en valencià, però a la Marina Baixa. Illa Nexa, el programa de la Marina Baixa que és una bogeria. De dilluns a divendres de 7 a 8 de la vesprada. On? A Nexa FM. Clar que sí. Che, això serà si el presentador arriba puntual.
En efecte, sí, el presentador arriba puntual com últimament era... Bueno, hi ha diverses coses. El primer, hem començat a la mateixa hora exactament que el dia d'ahir, i en el dia d'ahir jo ja estava així des de les 10 del matí. No, des de les 12. Coses curioses de la vida. El primer que he de fer és donar-vos les gràcies, perquè sense vosaltres això no seria possible, tenint en compte totes les coses que me solen passar en el meu dia a dia. Cristian, tinc una bona notícia, ja està solucionat el que ahir no funcionava. Sí, home, ja m'he donat compte. Sí, Quan he engegat el vehicle... Sí. O sigui, just el dia després, això és el que té les coses. Però, en principi, ara sona millor i ja no va tornar a... No va passar. No va fallar. I jo estic molt feliç perquè és la primera vegada de 2023 que Àngela Boades visita l'Illa Nexa. Com estàs? Sí, molt bé. Molt bé. Molt bé, ja puc tornar. Jo te tirava molt de menys, de veres. Ja ho sé. Sí. Jo també tirava de menys vindre. Vull que no... A veure, no és que Darío... Sí, el disrespecte a Darío ha sigut... Perquè Darío ha estat aguantant així. Darío ja, això directament... Darío jo crec que s'està integrant en l'estudi. Sí, ja estic fusionant-me ja un poc. Jo només he de dir que ell està mirant un poc el que anava fent jo el dia que tu no estigues ja a tirar ell, Però vosaltres no vau veure el capítol que li vaig dir Darío, senta't. I va fer ell el programa des d'ací, Jo ja li he ensenyat com arrencar-lo, ell ha estat ahí al loro. Ojo al loro. No està pillant. Sí. Bueno, sí, a poc a poc. Ja que això, tu pensa que hi ha màsters de la COPE i de tal per ahir que tot això ho cobren. Clar. O sigui, el presentador arriba tard, saps? No, és de veres. El presentador és l'últim que arriba, el guion se l'han fet, tal, no sé què, i per ensenyar-te a portar els controls i a parlar a la ràdio, o sigui, tu pagues. Sí, és de veres. Hi ha un tema en periodisme que és arribar tard. No, este és, en aquest cas. Això és una cosa és la pausa dramàtica. Però, bueno, voleu que vos conte què m'ha passat? Per favor. Abans. No. M'han passat dues coses. Estava fent-me el dinar barra sopar, perquè, clar, després aniré a... Una pregunta per a la gent que està a l'altre costat. Se mos està veient bé? Perquè... En eixa igual no. Vols que li passa un drapet? No és que estiga bruta. En principi la realització de la qualitat d'imatge va bé. Sí, això ja ho miré jo antes. En principi, o sigui, anem bé, però no sé per què ahir no se mos veu massa bé. No sé què és, però bueno. Total, que bueno, esta nit està el Benidorm Fest i havia de fer coses i tal i qual. Total, que he ficat en l'Air Fryer la meva parella, tot s'ha de dir, va fer l'altre dia un tofu marinat. Sí. Vale. I estava dins d'un tàper de vidre. I jo l'he clavat a l'Air Fryer. Perquè si el vidre es pot clavar al forn i es pot clavar al no microones... tot el vidre, però sí. Bueno, pues ja he descobert que este no. No era d'esos. No. No era d'aixos. I en segon lloc, quan estava per eixir de casa per agafar la bici, resulta que el nostre amic i l'ascensor no funcionava la clau per a baixar al garatge. Ah, bueno. Sí, i he tingut que esperar a un veí fins que poguera vindre per a agafar la bicicleta i poder vindre. Sí, perquè la porta de les escales estava tancada. Sí. O sigui, és tot sumat. Un cúmul de coses. Un cúmul de coses. Molt boniques. Jo crec que Darío, estos últimos días, a que me porta bé estos últimos días, no m'han passat coses estranyes. No, és que sembla sempre que pareix que quan Cristian i Àngela han de vindre... Sí, no. Jo tots els dies que he vingut estaves així ja, tranquil·lament. Balons fora, tirar-li la culpa als demés, no, No. Ja no vuelvo. No, a veure... No, però sí que és veritat. A veure, jo feia 2 mesos i mig que no venia, Sí. L'última volta que vaig vindre va ser el dimecres de antes de festes de Benidorm. Ostres, sí que fa temps, sí. Era, no sé, 7 o 8 de novembre, per ahir. Per ahir 50-50. Per ahir. El 9, crec, o el 8. I fins avui. I fins avui. Bueno, I aquell dia vas arribar tard també. Bueno, avui he estat justificat. Sí. Veus, per això vaig tenir que deixar de ser entrenador d'handbol, perquè havia d'arribar puntual i, clar, havia d'eixir de casa com 2 hores abans per a que no me passaren coses. I arribava 5 minuts abans, arribava a l'hora, però què t'ha passat? Moltes coses. Sí. Sí, és el que n'hi ha. Vinga, seguim. Ya toca el rey de la pista. Sé que no em lleves la vista. M'has fet un like en el Insta. Fem que esta nit siga mixta. Porta'm al llit esta nit, sí, baby, deixa'm voler-te una mica. Mira, mami, dis-me que sí, avui, olvida't d'eixe tronista. Et tinc orant a la...
Pues en principi hi hauria d'haver així un material que no està, però no passa res perquè com està tot pujat a les xarxes anem a comentar-ho. Avui comença el Benidorm Fest, tertúlia Sí. Benidorm Fest. Perfecte. Anem a fer especial. Jo he posat en el títol l'especial Benidorm Fest, o sea... Sí, molt bé, Cristian. El tinc ensenyat a l'home. Bueno, te vas perdre com va ser el d'ahir. El d'ahir va vindre la mare de Darío i qui més va vindre? Ah, sí, i Tatia. I Matías. I va ser Boreles i així, especial Darío's Family. Va ser el dia d'ahir. Cristian, favorit per al Benidorm Fest? Favorit o el que m'agradaria? Els dos. A veure, favorit no tinc massa clar encara qui puedo endur-se'l, però per a mi, ojalà Megara. Sí? Estàs en Nexa també? Eres Team Nexa? Clar. Vale, pensava. N'hi ha 40.000 cançons i n'hi ha una que és diferent al resto, pues jo, eixa m'agrada. Bueno, ojo, a mi No ja. pots dir això, eh? No, però pots dir això. totes van pel rotllo pop, electro, Sí. tal. Megara. Darío? Sí, bueno, suposo que hauré de dir Megara també. Suposo que hauré de dir Megara. Llevo-li la pistola debaix de la taula. Però una pregunta, tot això que és conxavar-se a favor de la ràdio, Bueno, no en diré part que no sí, al pan però- que me ha de comer, com va eso? Àngela? A veure, jo tinc vàries que m'han agradat, però... Vale, podem sentir alguna si voleu així, Però ojalà Megara. Però pel rotllo també? diferent, sí. Però què estem, tots en el mateix barco? O sea... Sí. Vale, perfecte. Ens han enviat una foto amb la ràdio per fora, clar, Sí. quan jo estava venint, una abraçada per a Núria, que ens escriu, una abraçada també per a Paula, que diu que ens està escoltant, per a Sergio Guillén, també, a l'altre costat, una abraçada per a tots ells. És que en estos dies, no sé per què, des que vosaltres no esteu, la comunitat interacciona més. De fet, l'altre dia em va dir un xic, diu, no envia àudios per por. I dic, pues envia àudios, tio. Envia àudios. Dos ens retira ja. Una, que li passen coses quan venim, i l'altra, que la gent interactua quan no Sí. estem. No, quan no esteu. Si vol no torne, eh? No, sí, m'agrada molt que estigues, Àngela. Ah, vale. M'agrada molt que estigues. Gràcies. Vale, anem a visionar algun vídeo de les entrevistes del Benidorm Fest, de la gala. Sabeu alguna cosa de la gala? Bueno, jo sé que amics vostres van estar allí. Amics comuns. Amics comuns, correcte. Sí. Alguna cosa a afegir, a postular, Jo he vist avui un tuit d'una persona també un poc común en la ràdio, que és Inés Perrosaurio, que està de community manager en Shotcall, i comentava que Raiden en Benidorm y yo con estos pelos. Sí, és de veres. A mi pràcticament quasi em deixen de parlar perquè no vaig dir a una persona amb la qual convisc que li vaig fer una entrevista a Raiden. O sigui que... Li fas una entrevista a Raiden i no li dius a la teua parella. No, no és que no li vaig dir. No li vaig dir que anara a fer-se una foto en ell. O sigui, jo què vaig a fer en aquest moment? Coses que passen. Àngela. Dime. A veure, perquè avui la col·laboradora estrella eres tu. Per això estarà així en el plànol al costat del presentador. Que en aquest cas pues, coincidís que sóc jo, però això no té res a veure. Coincidís. Tu sí que eres més especialista en el Benidorm Fest. Sí. Per què ha de guanyar Megara? No, per què ha de guanyar Megara? No. Per què vull que guanyi Megara? Espera, que tinc una resposta a per què ha de guanyar Megara. La sentim. ¿Quieres? Vale, pues te lo vuelvo a enviar. ¿Al de Nexa? Sí, es verdad, te lo envía Janet, perdón. Claro. Uy. Sí que es verdad que estoy un poco empanada últimamente. Pero ¿sabes qué? ¡Me sudan los huevos! Aquesta és la raó per la qual ha de guanyar Megala. Perquè com espera, diu Núria, me suda los huevos. Molt de temps fa Núria que està en Ja és tarde. Se nota, ¿no? Pobreta. Que se li ha menjat el... Mare de Déu, pobreta. Se li nota prou. Sí. Àngela, estaves dient, perdona. Per què? Per què? Sí. Perquè són els únics que no tenen el rotllo electropop darrere, perquè tots tenen algo, excepte Carmento, he de dir. Que és l'única que fa algo completament aïllat i diferent a la resta. Carmento. Sí. A mi m'agrada Carmento també, A mi també m'agrada. Però sé que no... Saps que no. Sé que no. Saps que no. I els altres fan més o menys tot el mateix. I molaria que fora algo diferent el que duguem a Eurovisió, que no passarà. Tu per què apostes? Per qualquiera dels
des que tenen una cançó pop o electrònic. Per qualsevol que soni com el slow-mo. Sí. que alguna n'hi ha. En sèrio penseu que anem a portar un slow-mo 2? N'hi ha una que és Slow-mo 2. Sí, no? Quina seria? Si no me'n recordo quina era. Slow-mo 2. Sí, el títol... Bueno, si em dius els títols te dic quina és, però sí. De totes maneres, anem a... No és de les de la semifinal d'avui, és de les de la semifinal de la setmana que ve. De la setmana que ve. Del dijous, perdó. Anem a sentir de febrer, ja que estem pensant en el mes que ve. Anem a sentir i a videoreaccionar algunes de les entrevistes, en aquest cas, en l'apartat més local. De l'altre dia, d'eixa primera gala del Benidorm Fest. Vinga, endavant. Perquè així penseu que no, però el programa d'avui porta producció. Comienzo en el Benidorm Palace la primera gala del Benidorm Fest 2023. Una propuesta que hicimos hace un año al concejal de fiestas, a Jesús Carrobles, que teníamos un concierto preparado con canciones de Eurovisión y nos dijo, no lo saquéis, vamos a esperar a ver. Y entonces se ha ido estudiando durante un año el tema y voilà, aquí estamos. Con muchas ganas de que como mínimo igualemos los resultados del año pasado, yo creo que lo vamos a superar. El Benidorm es de los destinos que más ocio puede generar en el ámbito de la música y de la cultura y por lo tanto también tener esa capilaridad con la sociedad local, con nuestros artistas jóvenes o mayores y que puedan vivirlo y participar como se ocurría ya en el Festival de la Canción de Benidorm, pues creo que es una parte fundamental. Yo como directivo de la Unión Musical puedo transmitir que todos los músicos de la agrupación están muy contentos de poder compartir escenario con artistas como estos que estamos viendo, Rosa, España, Carlos Higes, y vamos, por supuesto que de uno de ellos saldrá nuestro representante para Eurovisión. Es un proyecto muy interesante y algo que para todos es muy emocionante. Yo creo que multiplicará el efecto en la ciudad, el efecto económico, porque al final las personas que pueden entrar dentro del Palau de Sports al final son 2.000 personas y Benidorm es muy grande y hay mucha plaza alojativa. Ese era el objetivo. Ahí estaba. Tu, com a música, Àngela, si hagueres tingut que tocar en un artista, què te diria jo, abans que Rosa d'Espanya, què faries? Va ser el cas d'alguns dels membres de la Nova o de la Unió Musical que van estar l'altre dia. Ja. Què faries? No ho sé. No ho sé. No saps? No. O sea, però seria rollo... Te impressionaries? Estaries nerviosa? Home, nervis sempre n'hi ha, no? I més en un concert com el que van fer. Però seria guai. Estaria molt bé. Sí? A qui mataries per estar ahí? No matarà ningú. En què s'ha convertit este programa? Matarà ningú. Així aboguem per la no violència, José. Vale, perfecte. Perdona que me... No, però a José en un palo le rehago alguna vegada, Bueno, tu, Cristian, en el cas de que fores músic i te tocara estar en un esdeveniment d'aixòs, què faries? Jo avant en tot. Tu avant en tot. Jo l'únic que tinc per a comentar avui és que n'hi ha algunes cançons que a nivell producció n'hi ha cosetes que m'han xirriat. Bueno, com que estem parlant molt de les cançons, anem a tirar endavant. Vinga, sentir alguna d'elles. Ja les vam sentir en un programa especial que vam fer del Benidorm Fest. Bueno, sabeu que hi ha una favorita, que és la favorita de Nexa FM, però anem a sentir quina és la favorita de l'Illa Nexa i entendreu ara. Home, clar. Home, és que està molt xula. Sabeu quina és o...? No m'ho esperava, n'hi ha no sé moltes cançons, n'hi ha una que no és en castellà precisament. De sota el mar, fantasmes nuclears i sents l'angoixa pel carrer, no hi ha sortida. De nit crema l'asfalt, podria ser el final, però no em despertaré fins que es faci de dia. Treu-te la cuirassa, es pot saber què et passa. Hem de parlar, quin sentit té continuar si tu no m'estimes. S'escolta el món i tu just a temps te'n vas. No puc marxar en vols, veuré caure el cel des del portal, que esclati tot.
que esclati tot, que suposa que en algun moment és el que han desitjat tant Cristian, Àngela com Darío. I principalment si jo estic en aquest esclat, en aquest esclafit, més encara. Vos agrada l'esclati tot o no? Sí. Àngela? Sí. Sí, per què? Això desenvolupa la teva resposta. Home, clar, això és la ràdio. Jo no m'ha preparat l'examen, Això és Jo la ràdio. Però bueno, de sentir-la una miqueta, què t'agrada? M'agrada. El rotllo està molt guai. Està molt guai. I, bueno, que siga en català, mola més. Mola més, sí, és de veres. És com que RTV, a partir d'ara RTV, RTV tots els anys, per ser inclusius, admetixen una cançó que estiga en llengua no estatal, no? O sigui, bueno, estatal, però no... I ens ha tocat la que parlem bien. Sí. En llengua cooficial. En llengua cooficial, per sí, favor, correcte. Josan. Sí. Darío, alguna cosa afegit? No, bueno, clar, l'any passat va ser en gallec i ara en català. El dia que ens toquen euskera, a veure com ho entenem, no? No ens enterarem de res. Sí, bueno, es confondrà amb el d'Islàndia o algo, possiblement. És possible. Possiblement sí. I bueno, com comencen a cridar, li va passar al de... Crec que Cristian, no sé, crec que t'he escoltat comentar alguna vegada, quan va guanyar la Real Societat la Copa, l'entrenador Imanol Alguacil va començar a cridar. I va començar a cridar en euskera. I es va fer viral, perquè va haver molta gent que com que no sabia de què punyetes anava això, clar, perquè era un tio en una sala de premsa cridant en una llengua del demoni. No sé, jo crec que he parlat en... Això en tu? No he sigut jo. Ah, vale. No. Enquadrava més en Darío, que és l'especialista. En què? En llengües no... No, en una pilota que roda en la gespa. Ah, bueno, això és de veres. Sí, això és de veres. Ah, no, ja sé qui li vaig escoltar parlar d'això. Ahí va. Clar, ja sé per què t'he relacionat. Per los esports, clar. Gràcies, supose. Perdona, el meu cap funciona així. Àngela, a veure... next song que vols sentir, que vols escoltar, i no la que ara mateix està posada en YouTube. Sí. Ja l'hem sentit. Més Benidorm Fest. Vols comentar la de Wanted? Ai, no, perdó. Això no es pot dir, no? Wanted? Com Wanted? No, és que hi ha una cançó... que t'agrada molt o què? No, la cançó de Meller sona totalment... ¿Eres la de Meller? La de Meller? Sí. Sona molt pareguda o què? És típica boy band pop del 2008-2010. Sona exactament així. Meller, doncs anem a posar directament Meller, no? A veure, Meller... I jo a nivell àudio he de comentar, abans de que la poses, fixeu-se en la veu del primer cantant i en la del segon, perquè la del primer té efectes i la del segon no, per algun motiu que no entenc. Nos conocimos tan rápido. Perdoneu, a mi el que me va fer molta gràcia d'esta cançó va ser el títol. Sí, un poc xanquete. Sí. No nos moverán. A que sí li ha acut? Bueno, he de dir que els van veure en la gala del Benidorm Fest, de la prèvia, en el Benidorm Palace, i anaven molt guapos. O sigui, home, però això no té que veure. No té que veure això? No. Però no és vist per agradar. Òbviament que anaven guapos. El què? Què t'ha per agradar? Com anaven? Bueno, és que portaven com la cara pintada. Ah? No rotllo Braveheart, saps? Rotllo mig. Estaven guais. De totes maneres, vos avance que en principi el divendres tindrem així a un dissenyador que li han oferit ser dissenyador per algunes personalitats del Benidorm Fest i estarà així el pròxim divendres. Dissenyador de moda, dius? Sí, Marcos Ruiz. Ah? Això parla en la xiqueta que és de moda. Quina de totes? En Àngela. En Àngela. Clar. Vale. I te vindràs al programa del divendres? No pot. No puc. Ah, pensava que anava a dir-me arribant a l'hora que arribe així. No. Bueno, ojalà sí, però... Esperem un àudio. Si vols una pregunta, li tirem a Marcos. Ah, bueno, ja pensarem. En què tu vulguis. Pensaré. No el sona Full Boy Band? Sí, en quina la comparem? Per mi és The Wanted. Wanted? Dient The Wanted com si no tinguera més cançons, només una. The Wanted. The Wanted, la que més sona? Serà la primera que eixirà, probablement. The Wanted YouTube, esta? Per exemple.
Esta és la que es va fer famosa. A veure? És que n'hi ha una que te... Exacte. And all that comes is here. Hòstia, és molt pareguda, no? Espera, tu escolta. Will never be the same. I'm glad you came. Atento, Això és un furt a mano o sea, que aquests acordes probablement siguen els mateixos. No tenen vergonya, estos tíos. Però és que veuràs com van entrant les veus de cada uno. Jo crec que pensaven, la gent que va escoltar The Wanted en el seu moment... Ara tenen l'edat com per a votar-nos. No, o per a votar-nos o com per a no en recordar-se. Alguna cosa d'este. Pues jo sí me'n recordo. Home, és que este tema va pegar molt, Hand you another drink. Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away. Away from us, so stay. Stay with me. És un tema que es va penjar en YouTube l'11 d'agost de 2011. O sigui, que teleta. He de fer un incís, vale? Però no... He de fer una crida. Tot això ja existia. Es diu Backstreet Boys. Sí. Bueno, clar. Tot ve des de Backstreet Boys al final. Bueno, i els Backstreet Boys alhora també van ser una sutil transformació de la primera boy band. Però boy band ja, la pegatina i l'etiqueta se'ls posa, jo crec que a Backstreet primer. Però n'hi ha una anterior, no, Àngela? Pues ara mateixa no caic, però... The Beatles, no? Sí, però no. Ja. Sí, però no. Però The Beatles era per a tot el món. Sí que és veritat que era per a també prou adolescents i tal. Però només per adolescents els Backstreet Boys van ser els que van dir esto es nuestro. Esto es nuestro. Sí. Clar, sí. Eren més protagonistes les cançons que ells mateixos, més que en les boy bands, que és pràcticament al revés. Els més protagonistes els xics que les cançons, clar. Els Beatles encara tenien qualitat musical, no? Sí. Molt bo. Sí. Però vale. tu sabes, has de pensar com els Beatles en cançons que duraven 1 minut i mig o 2 minuts i mig van explotar, perquè n'hi ha molts temes dels Beatles que duren 2 minuts escassos. Sí. I ara hi ha cançons que en 3 minuts no acaben de clavar tots els efectes i totes les coses estes per desenvolupar el tema. Si no, no sé si m'explique. Sembla que has de clavar amb un to de sons, o sigui, sí. És com que per a ser graciós tingueres que tirar-te un rot, un pet, pegar una punyà, un amic, tot alhora. O sigui, no pogueres dividir-ho durant el dia. No recordava aquestes coses de l'illa. Jo és per fer una traducció a la mundanitat, o sigui... Sí. Bueno, sí, esta ja la pots llevar. No, però ara és que vull fer la comparativa una altra vegada, A veure. Dios! Dios! Per l'amor de Déu. Si tu cantes l'estribillo en el teu cap, sona damunt d'això. La Virgen Santa. O sigui, és que han agafat un lema de Chanquete dels 80 i han posat una cançó de The Wanted al castellà. És que, Meller, ho sent molt, no podeu guanyar, tios. O al revés. No. Això és ser intel·ligent. Pensant la meitat han fet una cançó. Sí. Clar. Totalment. Com es nota de que Darío està venint prou al programa, està xispós, té xistat. Benvinguts a com funciona el món de la indústria de la música d'avui en dia. La productivitat que li dirien. Sí, perfecte. Bueno, següent petició. A veure, quina voleu sentir ara? Estem oberts. Espera, que vaig a revisar-les. A sentir cançonetes. Jo, a veure, a mi hi ha una que m'agrada molt, la veritat. Bueno, sabeu allò de que van confondre a Ricky Ripper Megara? ¿En serio? Bueno, jo sí. Jo perquè estava Pots contar-ho, Darío, com va ser? Bueno, clar, que els integrants eren un poc pareguts, els integrants de les dues bandes, i pues, es va confondre Megara amb Ricky Ripper. Sí, en una història. A que no endevineu quina persona i en quin mitjà de comunicació. Un tal Josan Piqueres. Correcte, el teu niu de... Que cosa més rara. Aquesta cançó m'agrada molt, Esta a mi també. Esta m'agrada molt. És que esta hi ha parts que podrien haver entrat en escàndalo, Sí. Jo he de dir que el bombo que entra després és xulo, però
Podria ser millor. Este xic no feia no sé què de Sí. esports electrònics i tal? Sí, però també maneja un poc Quan de sàpigues producció... tu manejar el Fruity de Loops... producció musical. No me digas que no. No sientes la tensión. No sientes la atracción. Jo vaig a dir-vos una cosa, si jo estic de festa, vull que me posen esta cançó. Sí. Ah, sí. Sí, totalment. Que molaria mogolló que una cosa d'estes poguera anar a Eurovision també. Però és que no colarà. També. O sea, Rocky Reaper no sé d'on pot ser, però jo crec que podria ser valenciana perfectament. No sé d'on és. Anem a buscar-ho, no? Busquem. Siento la conexión. Todo en mi motor que siempre lo mueve todo. Gasolina y alcohol. Fácil preparación. Dime si te N'hi ha una altra anècdota que contar de la gala. Després va estar Toni Aguilar. Bueno, Té una altra empresa de ràdio? Bueno, el comentarista d'Eurovision. Ah, clar, comentarista d'Eurovision. Clar, substituint a José María Íñigo, el bigote. Molt gran, una abraçada per a ell, un crac. Total, que me'n vaig apropar i quan estaven en la festa de l'Euroclub li vaig dir: Toni, en Valencia se cierra siempre todas las fiestas con... Flying Free. Correcte, molt bé. Àngel, Bona, gràcies. De res. Gràcies. És de Granada. És de Granada? Sí, del Bueno. 95. Bueno, el parquineo en Granada també se porta molt, o sigui Sí. que Sí, perfectament. Total, que el tio al final va posar una altra cançó, Baker, no sé, ho ha posat en Twitter, avui. Ara ho poses. Sí, m'ha contestat en Twitter. I els hispanos van celebrar la seva medalla de bronze en Fly and Free. I jo l'he etiquetat i m'ha contestat en el tuit. Sí. I m'ha dit, normalment tanquen eixa, però en un Euroclub no toca. És la sigui- traducció, 50-50. No toca. Toquen tots els jocs. Fly and Free toca sempre. Sí. Darío? Sí. No hi ha res més a dir. I Mari Carmen té que entrar també. Gràcies per... Avui m'esteu deixant morir a l'orilla, eh? Sí. Tot això és una venjança per arribar tard, no? No, Clar. home. Jo, han hagut voltes que en alguna festa d'estes de poble la pensava- posen... No, la posen a les 3 del matí i el talla el rotllo del tot. Qui? Flying Free. És que és de last. Si la Ja. poses abans, mal. Sí. És tan caneixa. Pensava que anava a dir altres vegades he tingut més ganes de matar-te. Pensava que No, sí, a veure, és veritat No. també. Sí. Que no, violència no. A Josan sí. Bueno. Sobre Josan, que caiga total. Bueno, ojo, cuidado. Si violència... Una pregunta. En el cas de que te cridaren per a participar en la velada del año de Ibai, ahí sí, ¿no? Ahí sí. Ahí sí, hay violencia, sí, Ahí hay sí. violencia, sí, claro. Yo sé que tú piensas en mí. Vale, esta es la de Rocky Reaper. Darío, quina sentim ara? Quin altre vos ha cridat l'atenció? A veure. No ho sé, podem escoltar alguna altra, no? Per a... Alguna altra més. La que Perfecte, siga. alguna La que proposta, siga. Darío, era el que... La proposta és qualsevol. Crec que no hi ha Qualsevol ninguna d'aquest que no tipus. hagem escoltat abans. Qualsevol que no... Clar. T'està sentant molt bé vindre tots els dies. Massa Sí, bé, sí. eh? Sí, Ojo, cuidado, massa i de tot. aquí a zapeando. Sí, Mira, a Àngela li agrada la veu de Famous. Famous. Fameous. No, Famous. Famous. No, ¿es famous o no es famous? Famous. Benidorm Fest. Ahí está. No m'agrada la cançó, m'agrada la veu. De la veu d'ell, Sí. t'agrada? Sí? Sí. Bueno, és que té una veu, eh? Sí. Quin tipus de veu és? És que Si pense barítono? que serà baríton. Baríton, però té una no? veu molt greu. A lo millor serà baix, però deu de ser baríton. Sí. Bueno, no hi ha problema. Mentre no faig com Plácido Domingo, en aquest cas Això és no hi ha tenor, problema. no et preocupis. Bueno, tenor i temor. Principalment si t'agafa en un vestuari. En No, ell. puja. Cuando se acerca a mi puerta, mi vida me la descontrola. No se le puede decir que no. Para. És que també m'està sonant molt a una altra cosa. No és una miqueta rollo Chayanne, com era el de Torero? Com era el de Torero? Iglesias, també. Bueno, David sí, Civera. Chayanne. Bueno, Chayanne, Civera y este tipo de... Sí, no, cantantes, mira, Sí. sentiu, eh? Da igual el día, da igual el sitio, la hora. Te venera y te quedas esperando el antídoto. Pa' que respirar con ese ritmo me va a Josan, matar. és que has de tindre en compte que hi ha tantíssima música que és impossible no comparar.
no n'hi ha res de lo que han dut enguany per al Benidorm Fest que no ho hagi comparat en algo. Home, tot és comparable, no? Però jo què sé, no sé, però hi ha coses o que el record de algo. Jo ja tinc la meva campanya. Jo crec que en algun moment hauria de presentar-se això i crec que ho pitaria. Algun grup que vos agradaria que es presentara al Benidorm Fest? Uf. Però és que igual avui en dia ja ha canviat la cosa, però va haver un moment en l'època eurovisiva en Espanya que desitjar-li a un grup que estiguera en Eurovisió era com a era afonar-li la carrera. Bueno, avui en dia ja no, no? Pareix que ha canviat un poc, perquè hem de dir que cantants com Soraya, que va estar, i coses així, després d'això, com a que... Ruth Lorenzo... Sí, que els diuen... Claro, eixa època va ser en plan o sea, el fons va ser el Chiquili 4. No, ja, però vull dir, Ruth Lorenzo, Soraya, estes cantants, que són bones cantants, tenen bones lletres i tal, és com a que va fer veure que no devien anar a aquest tipus de grups o cantants. I la gent com a que si desitjaves que un grup anara, igual era per a mal. Avui igual ja no. Però ja vos he preguntat un nom. Qui vos agradaria que anara? Estava fent per a que vagin pensant, tio. Per favor, tragome d'esto. Però un moment que me tiro un capote Cristian i... Jo a mi, l'únic que passa és que sé que no van anar perquè ells mateixa van dir que no volen anar, que són Ojete Calor. Ells han dit que no volen anar? Han dit que no volen anar a Eurovisió. No, que ells ho han dit més d'una volta que vagin, però ells no volen anar. Que vuelva la raíz. Ojete Calor, ojalá. Bueno, así van tindrà allà, allà Music. Àngela? Bueno, Cristian no ha dit nom. Que vuelva la raíz. La raíz, Ojete Calor. Ai, el no meu sé. el porta la... El teu el porta la samarreta. Però no ho sap. Àngela? Pues no ho sé. No ho sé. Un grup que t'agrada molt. És que diria la raïz, però ja l'ha dit Cristian. Com? La raïz creieu que podria fer alguna cosa en el Benidorm Fest? No quadra. La pegatina sí. La pegatina sí. La pegatina ho petaria, jo crec, La pega... Sí. Ja està, com la cançó esta que van fer la pegatina en... Ai, però si van fer una cançó en que Miki va anar Núñez. en Miki. No sí. se va ser la de la venda. La venda ja cayó, sí. I mal. I mal. I, bueno, de fet, és que no vull que avançar coses, a veure si se carrega el report per veure. Vale. Però podem dir que van parlar en Miki Núñez i li van preguntar de si la venda ja cayó. Oh, qué malo que eres. Sí, Jolín, ja. Josa. Coses que passen. No, jo anava a dir que hem comentat Ojete Calor, Cruz Rollo Sidoní i tal, i no té la pegatina una cançó. És la pegatina amb... Mari Carmen. No. Mari Carmen. A banda. Tu hijo está en el after. Per favor, que no m'hi el nom del grup d'indie. Tu no lo sabes. Perdón. Que algú li baixi. Ai, sí. Pensava que anàveu a acompanyar-me. Camino lejos, donde la sombra no pueda llegar. No me Qui són? recuerdo de qui era. Espera, ho busco. Josan, per favor, que tu també tendries que saber quién es. Camino, ¿por qué Camino? Yo Dígame no grups indie. un camino. Caminante no hay camino. Hace camino al Que andar. sí, pero eso... Golpe a golpe. Sí. Ah, eso es de Oliver y Benji. Tonta, onta, tonta, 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 tonta. Tenim claus com tinc, tenia que haver-li tancat la porta. Però ell també en té. És que no me recordava que tenies claus. Jo tampoc, estàvem fora esperant. Jo he vingut i dic, hòstia, esta gent estarà esperant fora. I de sobte t'he vist i dic, que va dir Cristian que potser venia. I clar, ja has obert tu i tal. He tardat en pensar-ho, hem estat un rato fora fent el tonto. Bueno, nosaltres, en aquest cas, vosaltres no teniu problema que vos tiren de cap puesto, perquè mentre no feu bromes en el PSOE i en els Era de nazis... Love of Lesbian. Love of Lesbian. Sí, la pegatina en Love of Lesbian. Ah, Love of Lesbian... Algo així estaria bé. Però, clar, no crec que vulguin anar. Home, no ho veig. Home, grups a mi que m'agradaria que... Vetusta Morla, Love of Lesbian... Home, clar. Sí. I quin era l'altre? A mi Sidonim ens va agradar molt com a vida de Sebrión. Love of Lesbian... Alguno més, Darío? No, jo tinc la meva candidatura. Com es diu l'altre indie este que mola? Bueno, Super Submarina, però que ja no. Super Submarina també m'agrada molat. Sí, ara està xulo. Era Izal, l'altre que estava de però no, Izal. gràcies. Izal a mi no. No, n'hi ha un altre grup. Bueno, també està la Dilla Russa, no? Que és un poc també d'aquest estil. La Dilla Russa també. Molaria mogollon la Dilla Russa. La Dilla Russa també. Estaria molt xulo. Vale, bueno, més cançonetes que voleu que sonen. Després de La Lola, que no sé de on haurà agafat la idea Famous, La Lola que va paseando por Barcelona, Famous. M'ha quedat molt bé i tot. Següent cançoneta, a veure, titular. Pues no sé. Quina voleu sentir? Per cert, afegir un grup que no m'eixia, que he hagut de buscar-ho. Warcry, però no sé, safates que no és. Warcry.
Sí. La guerra y plora. Warcry molaria. Però perquè està en Megara i entonces he pensat en Warcry. Claro. Home, sí. Però sí. Ah, per cert, 683 40 78 98 683 40 78 98 Vilaactual ens diu que si van eixir els resultats del futbol. No van eixir Vilaactual. Però si vols, pues el sentim ara. O sea, no n'hi ha problema. Anem a sentir-los ara, va. Me va a matar. Tiene un caminar que seduce a cualquiera que la vea pasar. Los mojinos segueixen actuant? Crec que sí. Sí. Crec que no. Sería increíble. ¿Los mojinos escocidos en Eurovisión? Bah. Podría ser, ¿eh? Sí, estaria bé, sí. Sí que estaria guai. Vinga, anem a sentir a Vilaactual i el futbol comarcal. Repassem els resultats del futbol més modest del futbol més modest. Sí. Ahí En està. primera regional, el Polop va empatar a 2 front a l'Altea, l'Atlético Jonense va perdre 0-4 front a l'Atlético Benidorm i l'Atlètic Callosa va empatar a 2 en el camp de la Universitat d'Alacant. L'altre equip de la comarca és l'Alfàs, que va empatar a 2 en el camp del Betis Florida. El millor classificat en esta competició és el Polop, que va quart. I ja passant a segona regional, el Folletes Benidorm va guanyar 8-2 al Sant Bràs i el Finestrat va guanyar 2-3 al Maristas d'Alicante. Ara. Alguna cosa com a analista específica de Callosa Jo? al voltant del resultat del Callosa, Àngela? Estic molt desconnectada del futbol de Callosa. Però un empat es celebra, ¿no? Sí, un empate se celebra. Un empate se celebra sempre. Sí. Vilaactual, moltíssimes gràcies per haver-nos enviat l'àudio. Recorda també que pots donar-nos la teua opinió al respecte del Benidorm Fest. Com vols que acabe, qui vols que es presente, qui no tindria que haver-se presentat mai de la vida. Maria Jesús i su acordeón forever. Una abraçada molt forta. Per cert, Vilaactual m'ha agradat molt. Es nota d'on és. La Vila ha perdut, no ha guanyat el Benidorm. Ha perdut la Vila. La Vila ha perdut. La Vila va davant. Correcte. Sempre. La Vila sempre perd, o guanya. Depèn. Però sempre la Vila. És l'Atlético Jonense, no era la Vila. Bueno, És de veres, és de veres. Ens entenem. Podria ser. Ahí fa Darío la puntualització. Sí. Més cançonetes. A veure, després de Famous, hem dit, quina volíeu sentir? Benidorm Fest Songs, canciones, ahí está, en castellà. Canciones 2023. Àngela, Dime. tens alguna Pues que... no ho sé. Fusa Nocta. Vos sembla bé? Vale. Hala, va. No em mata, No te mata Fusa Nocta? No. Em recorda mogolló a Rosalía. Fa la musiqueta de moda. És la musiqueta de moda ara, les vanguardies del flamenco que està fent Rosalía, és això. I no. I no, per què? Perquè no sé, està molt desvirtuat tot. No. Té tants efectes la base i tants sonidos estranys que està totalment desvirtuat. Una pregunta. Dime. Ui, tu t'has menjat una miqueta de ració de Risto Mejide o algo? És que estàs destrossant a tots els grups, xica. Si m'escoltares a mi a nivell producció algunes cançons, dic... Sí. És que les he sentit totes 2 voltes avui, ¿vale? Vale. O sea, tu t'has preparat el programa? No com Un altres. Josan. Perdona, jo l'he havia sentit... Per a una vegada que ho fas... I porta producció, Així, el que en principi ens està sorprenent és Darío per la seva capacitat d'anàlisi musical. Bueno, sí, jo ja que adaptar-se a tot. Vale. Sempre. Què te sembla el tema de Fusa Nocta? Jo penso que per a Eurovisió és poc pegadís, per a mi. Jo penso que la instrumental està menjant-se la veu. També, Sí. també, sí. La pregunta és, si toca el suelo... ¿Sí? Si toca el suelo, Sí. ¿en qué es? Esa es la pregunta. ¿En què toca el suelo? ¿Y qui? Qui toca el suelo? Li arriba fins al pis? Mai. Però, tu saps que este tipus de comentaris fan casa? És que ha arribat a l'illa anexa i he canviat el xip. Clar. Se revoluciona. Sí. Bueno, com si les has sentit 2 vegades, Sí. dirigis-nos, Àngela, dirigis-nos. Què vols sentir ara? Buf, és que totes les que m'han agradat més o menys ja les hem sentit. Bueno, queda una. Megara no Bueno, l'hem sentit. queda la de Megara i la de Carmento. Carmento. Pues vinga, anem en Carmento. Ala, va. Però esta m'agrada perquè és totalment diferent. Cristian diu que li falten baixos, però jo crec que és Sí. perfecta. No li fan falta baixos, té la Pósala, pósala un guitarreta moment. i la veu. En la repisa donde jugaba, que apareció una luz que alumbraba
llevaba el paso largo de una senda que prendía la bengala de una hoguera ardiendo en su interior. Su madre lo vio muy claro y le dio unas alas, Y su padre entre los miedos la acompanyava. Sí, em fa la sensació com si li hagueren llevat un poquet de baix a la veu. És el rotllo cantautor perfecte. No, sí, a veure, és molt xula la cançó. És un poc Sabina en dona. Per així. A veure. És un estil cantautor. Espera, vaig a posar-me en plan profe. Darío, argumenta tu resposta. Home, perquè ell tenia... Les seues cançons també eren molt com de contar una història, per així dir-ho. Bueno, Para, ho argumenta bé. Ho argumenta bé. Ojo, m'ha deixat en el puesto, m'ha pegat però que n'hi ha cançons que conten història, por poquetes n'hi ha en l'Eurovision. M'ha pegat una bascolla. Sí. Sí que és de veres, en aquest sentit, ben vist. Cristian, de veres, tu li ficares un bombo. Ahí el deia. Sí. ¿O eres tú que no estás? Sintiéndose en el mar. No, però sí que té... Ara té ahí ja sí que té algo. Una percussió de fons. Hi ha un bombo, hi ha un clap també que en molt de reverb i tal. Però és que no necessita res més. No, sí, però al principi del tot tu passes per l'equalitzador i com que nota que les freqüències baixes i subbaixes no existe, està tallat. És l'únic que em falta, però és molt xula la cançó, és molt bonica i la veu i tot. O sea, a mi m'agrada també. Ara mires a mi. És que m'ho estic passant molt bé la realització. Perquè esteu discutint i esteu cadascú en un això del plànol i Daniel i jo estem mirant una partida de tenis. I d'ací a casa. I d'ací a casa. I d'ací a casa. Sí, estic d'acord, però no necessita res més. És la meua... És la teua favorita. Després de tornar-la a sentir per tercera vegada... A veure, realment és el rotllo de la que més m'agrada de totes. Però des del principi, des de que vam veure la llista dels participants del Benidorm Fest i vam sentir una cançó de cada uno, esta era en plan de esta chica vull seguir sentint-la. Se baja del barco de Megara. No, jo no he dit això. A Nexa no le gusta esto. Nexa li diu dislike este comentario. Jo no he dit això. És que no sé per què no tenim sonant a Megara així en la ràdio. Tu sabràs. Pues anem a posar-la. Sí. @Yanek. Bueno, ja estem en una situació, crec que és @Josan ja. És @Josan? O sigui, comença a entendre per què arriba tard a tots els puestos. O sigui, sí. Bueno, Carmento, next time. Bueno, i n'hi ha última hora del Benidorm Fest, vale? Tot això sense ser ràdio oficial. Última hora del Benidorm Fest, gol de... Darío, no? Com seria, Darío? Última hora. Acaben d'entrar 2 vots més. Anem a veure el destinatari, no? Seria un poc... Sí, seria una miqueta... M'ha agradat, Sí. Sigo un poquet, però m'ha agradat. Sí, clar. Ho fa bé. Que passa que no sé decidir a fer-se un canal de Twitch i posar-se ell a narrar. I vol que ho fem tot a la ràdio, i si no pot ser... Doneu-li-ho, els partits de València no els feu, però ja teniu algú que els faig. I que s'enfade veient-lo. Sí, com els narradors del València, els propis de l'UBCF Media, sí que ho viuen. No me provoques que te monte un canal de Twitch en res. No me provoques que una altra cosa en este any i mig, no, per aprendre a fer aquestes coses he après. Bueno, diuen per així, Befest, perquè enguany no és Benidorm Fest, és Befest. No me gusta. La marca Benidorm ha d'estar ahí. Debería de ser Benifest. Benifest mola. Sí. Benidoleig. Cristian, per favor. Vale. A veure, espera. Vale. És que ara estic fent mini-realització i tot. Sí. Vale? Estàs fent 2 coses a la vegada. Sí, és com lo dels fascículs, no? Que ve a escala, també, pues, claro. Això és lo mateix. Veus? La realització a escala. Mira, la mini-realització. Pa. Vale? Total, que última hora del Benidorm Fest. Diuen, última hora... Día de semifinal, per si no ho sabíeu, guanya la semifinal. Arranca el ensayo general ante la prensa. El contem, bueno, no sé entre què prensa, per si nosaltres estem així. El contem l'última hora des de Benidorm, roda de premsa, assajos prèvies, concerts i molt més. Quan i on veure la primera semifinal, 31 de febrer del Benidorm Fest, quan i on veure la? Pues mira, Televisió Espanyola. A les 10 de la nit. A les 10 de la nit.
¿Cómo será la mecánica de votación? Això ens interesa. Això ens interesa, sí. Això ens interesa. Així serà la mecànica de votació del Benidorm Fest. Seguint, la última hora del Benidorm... Bueno, molt bé. Exactament igual que l'any passat. 50%... Aprende de Gref a poner las cosas antes de hacerlas. 50% ¿Estás cabretat en el tema del Seslan, tu, o què? No. No estem parlant d'això. Una pregunta. Què has afegit ara al teu programa secció de... Has afegit secció d'editorial per a poder criticar les coses que no volies? O... És que si poses la paraula editorial tens l'excusa, ¿no? Per a poder criticar. Sí, correcte, pues, sí. Que li diguen a uno... Que, ¿Vas a parlar d'algun diari...? No, anava a dir bueno, anava a dir periodista, però és que no és. No. Bueno, continuem. Total. Conclusió, igual que l'any passat. Igual que sí, segur? Exactament igual que l'any passat. Dóna gust que hi hagi algú que s'estudi les coses, de veres. El jurat professional és la meitat del vot, el vot demoscòpic, que és... A mi una cosa sí que no m'agrada. ¿El qué? El ganador del certamen alicantino. Per què no t'agrada? Benidorm no Sarcan. És Benidorm. Benidorm és Benidorm. Sí. Bifest. Benidorm és Benidorm. Amb passaport i tot. Bueno, no tant, però no tant. que no vinguin així des d'Alacant. Però DNI sí. No, perquè, saps què passa? Això, però és que últimament he conegut a gent que treballa en Benidorm i viu a Alacant. O sigui, viu en la capital, però després els diners es fan en Benidorm. I pareix que com que després viure en Benidorm és de... Alacant és la ciutat dormitori de Benidorm, obrim debat. Poca broma. Sí. Poca broma. I Sant Joan també. I Campello, i Sant Vicent, vinga, te-li. No, poca broma, però sí. No, és que me va cabrejar això. Què passa? No, los guiris allà en Benidorm, però els diners en Alacant. Què tenen que veure aquí? Jo què sé, me va entrar un arrebato de votar a Junts. De benidormisme. Junts per Beni. Junts per Beni. Què vols que te diga? Me va entrar un arrebat. Bueno. Pues sí. El jurat, el sistema de votació és exactament igual que l'any passat. Pots explicar-ho? Ho tenim en pantalla també, però de la teua veu sona més bonico. El 50% del vot el determina el jurat, que estarà allí a les Gales, que és el que vota. Vale. El 25% és el vot demoscòpic, que exactament l'any passat no vaig aclarir el que era. És una mostra però que ja està preseleccionada. Però és com una mostra preseleccionada del total de vots. En plan, esta secció dels vots vale el 25% no i la resta... És com un escrutinio. Bueno, tampoc. És com si d'un total n'agafares una part. Una pregunta, escrutinio ve d'escroto? És per relacionar si el vot demoscòtic és bàsicament el que és d'escollons a Televisió Espanyola. Sí. Vale. Sí. Lo que diria Núria le suda de ahí, ¿no? Sí, ara ja ho entenc. Vale, escrutinio... Vale, ara sí. Entonces, del total dels vots que fa la gent des de sa casa, n'agafen uns quants com a mostra i això és el 25% de la nota i la resta l'altre 25%. Vale. Alguna cosita més? Que no està bé això. Que no està bé. Opinions al respecte de la situació de votació? D'idònia? A mi el jugador d'esports de l'any no m'ha paregut correcte que li ho han donat. Però no estem parlant d'això. I què tio, Si la hoguera no se apaga y no sabes a qué volver. Àngela? Sí, no, és com si jo ara mateix diguera que Boro és l'entrenador del València. Bueno, ahir a aquestes hores pensaven que no, però que sí. Encara era Gattuso i no, que no és Gattuso. Mos van avisar que per el xat que no, sí, és Boro ara. Hola? Com sempre. Hola? Ah, vale. Sí, no, ahí estàs piquejant. Està. Sí, no, però per un moment ha fallat el The System. Igual el que t'ha fallat és el teu oído. Pot ser també. Sí. Bueno, total, estàs dient, Darío. Sí, bueno, no, que ara ja l'han posat per octava vegada, crec, que el València està en crisi. Boro, ahí està sempre, per a salvar-te... Això no li passa a ningú, Sí. Tu imagina que això passa en el Benidorm Fest. Falla, jo què sé, no se presenten una altra vegada Azúcar Moreno. Clar, sí. Qui entra en substitució... Bueno, torna a entrar Azúcar Moreno, no? En substitució d'un altre. Sí, estaria xulo, això en aquest sentit. Bueno, idees al respecte de la votació, Cristian, opinió? Vull dir, per molt que opine van a... O sea, bé, saps? O sea, el demoscòpic... Tu pensa que això és com Twitter, però parlat. El demoscòpic... Ah, vale. Gràcies, bona... Ara ho has entès, no? Vale. Era el que estava fent Àngela respecte dels artistes. Lo del demoscòpic en sobra. I com en Twitter no es dona el motiu de les coses, me sobra, punto. No vaig a donar explicació perquè en Twitter no es donen explicacions i ja està. Vale. Darío? Sí, bueno, jo penso que hauria ser 50-50.
O sigui, 50 el jurat i 50 la gent i prou. I el demoscopi fora. Sí. Àngela? Exactament el mateix. El jurat professional vota el que vol, no? I afavoreix a qui vol, perquè es va veure l'any passat. I el vot demoscòpic l'únic que va fer va ser reforçar aquesta opinió del jurat. És totalment innecessari. 50-50. També et dic, si poses més del 50 al públic ja la lies també. Perquè el públic... Sí. La gent, Forocotxes és una mostra de com funciona el món, ¿vale? Sí. I si tu poses el vot del públic per damunt del 50 la lies. Bueno, ojo, cuidado, en les eleccions vota tot el món per igual. O sea, tots els vots valen per igual. I així no ens va. El vot de Javier Negre va el mateix que el meu, o sigui que... Però realment, tenint en compte aquest sistema de votació, en lo que és Eurovisión, I, el ojo, sistema de votació no és així. Lo de Javier Negre ho he dit per mi, eh? Ja ho Diu, sé, ja ho sé. No per ell, que quede clar. Però que el sistema de votació que gasten en Eurovision ara, que cada país dona hasta 12 punts, menys l'11, bueno, de l'1 al 7, el 8, el 10 i l'11, crec que és. El 8, el 10 i el 12. I després, el que vota la gent per SMS, que li costa diners, es prorrateja, crec que és, i li donen a cada país els punts Es prorrateja? Això no són les pagues de la nòmina? També. Ah, també. Vale, Però és que no pots donar-li, per exemple, no pots sumar-li el total de vots a un país. Entonces fan com una mitja. Com una Hi ha mitja. un cupo de votos màxim, Claro. el percentatge depèn del percentatge Claro. de vots que han fet per el I ja està. Que això no estaria mal. Això, no, crec que la part del 25 que del públic crec que funciona així, no? N'hi ha un cupo màxim. Jo és que tinc una opinió impopular. Quina és la teva opinió impopular? Que seria tot jurado. Sí. Jo pense que no. Per mi, per què vol votar el públic? Però si el que han fet, les gales aquestes que estan fent Josan, és exactament per això, perquè la gent s'ha queixat de que no té ni veu ni voto en l'elecció del participant d'Eurovisió. Josan prohibint I això és el així. populacho. I això és així, perquè antes... Què sap la gent de música? Avui no tot el xaleco, La gent... Jo no tinc ni punyetera idea. Però, a veure, Josan, la major part de la gent no té ni punyetera idea de música, però sap el que li agrada. Jo vaig a dir-te una cosa. L'any passat van votar a Slow Mo de Chanel. Sí. I no és que no només la va votar el jurat i al final va ser qui va inclinar la balança, sinó que va quedar tercera. Sí. I si no haguera sigut per el tiktoker dels collons, perdoneu, per lo de tiktoker, i perquè a Putin li va donar per envair Ucrània, haguera guanyat Eurovision. O sigui, el jurat tan imbècil no serà. I al final, tan xungueires, jo vaig estar allí veient-ho, i el directe era fluixet. I la cançó de Ai Mamà va estar bé, però és que Chanel vaya. Que sí, que Chanel funcionava per Eurovisió, està clar. Sí. Però és que era el producte que estava funcionant en els últims anys i van crear aquest producte exactament així conforme van voler i la van votar per guanyar. Ojo, jo vaig votar a tan xungueires, i la de Ai Mamà m'encanta. Sí, era perfecte. Però, per mi, el pueblo no. Oli jurat. Jo no opino així. Josan vetando al pueblo del voto. Sí. Ahí teniu les paraules, Después, sí. mucho pueblo, mira. Ja ho sabeu. Pa altres coses, però per això, que voten els que saben. I què sabem de política? Ja si estem votant tots els pueblerinos d'Espanya. Això es parla en un programa la ràdio que es diu No te metas en política. Que era un programa que va fundar Franco. No te metas en política. En mitad del quiero y duelo, si se ha parado el velero. Bueno, i tanquem... Sí. Tots saben en què anem a tancar, no? Home, pues per supost. Sí, sí. Estaves holdeándola. Home, és que... És la cançó de la ràdio. No és de la ràdio perquè el tal Josan Piqueres no l'ha ficat perquè sone. De moment no, però mira, ara me la ara me la descarrego, digo, ara la demanem a la productora i la posem. Sí. A veure si ja paguem a l'ESGAE. A veure, és que com no van a guanyar damunt amb el que van dir l'altre dia? O sigui, tots heu vist el clip, no? Sí, bueno, jo sí. Cristian? Què clip? No has vist el clip? Igual sí, però... És que m'estàs donant l'excusa per a posar-lo. De res. Gràcies, Cristian. Gràcies, Cristian. Ja saps com funciona el programa. Dona gust treballar en gent aixina.
Hola? Hola. Ah, és que estava sense so. M'ha passat lo mateix que si canvies de pestaña. Sí. Mola el heavy, pues lo dejéis bastante alto, que estamos seguros que sí. Estás usando palabras como bastante, un poco, vamos a reventar el puto escenario, no es bastante. Així nos contesta. Home, pues clar. Sí. Vamos a reventar el puto escenario. Li peguen foc aquí. O sigui, Levi, sense problemes. O sea, Si Hard Rock Aleluya ho va aconseguir... Sí. O sea, ¿alguna cosa a afegir, Àngela? Ninguna. Al respecte? Esperem que Megara rebente el puto escenari. Sí. Tenéis paraules literals. Ho esperem. Vale, perfecte. Es que vamos a reventarlo entero, ni bastante ni nada, a full. ¡Vamos! Vamos a hacer ¡pum! Y como... ¡Y hasta aquí la guerra! El És que a banda cauen bé. A banda cauen bé. Ausen, este és un programa totalment objectiu i per això anem en Megara perquè és el millor grup, objectivament. Objectivament. Objectivament és el Totalment millor imparcials. Totalment imparcials. Sí, sí. Per supost. Bueno, crec que no ens queda temps per a res més. Teniu pressa? Tampoc fa falta que contesteu tota l'hora. Movistar Riders juga a les 9 de la nit. Movistar Riders... Hosti, o sigui que tu... I a quina hora has d'estar tu? No, jo ja he fet la meva feina. Ah, tu ja has fet la teva feina? Sí. Vale, perfecte. O sigui, no fa falta que ho mires? O sea, sí, a veure, vull veure-lo. Estaria jet si no veig el meu equip jugar, està feo. Està feo. Sí, un poc Peter Lim. Bueno, però pots... Home, de moment ell no és l'amo de Movistar Riders. Ja, bueno. Que no ho siga, per favor. Donar-li una miqueta de temps. Ens va ben Fernando Piquer. No s'ha putat. No? No. Serà per demà ja? Espera, que damunt se m'ha petat del mòbil. Les entrevistes d'esta nit jo vaig a fer-les, veuràs tu en què vaig a fer-les. Tot estan superbé. Tot bé, sí, com ha de ser. Sí. Típico de Josan. Todo típica al Nexa. Típica al Nexa. O típica l'illa Nexa, millor dit, més que típica al Nexa. Bueno, i ara... Vos heu quedat sense so o sóc jo? No. És que has pausat el vídeo. Sense cançó. Claro, no tenim música. Però no, però els meus cascos. Ah, vale, no res. Que es fallen els oídos, José. Vale, sí, perdoneu. Bueno, anem tancant. Aunque no se acabe surgiendo mojadas hasta que se apague la luz. Illa Nexa, el programa de la Marina Baixa que és una bogeria. De dilluns a divendres de 7 a 8 de la vesprada. On? A Nexa FM. Clar que sí. Che, això serà si el presentador arriba puntual. Moltes gràcies per haver estat avui així a l'Illa Nexa, Àngela Boades. Alguna cosa que t'hagis quedat en ganes de dir i que no hagis dit? No. Segura? Avui m'ha quedat a gust. Sí? Sí. En tots els sentits? Bueno, quasi tots. Bueno, pues ja li rendirem comptes a la persona pertinent a aquest respecte. Perquè em mires. Darío, bueno, tu sabràs, jo què sé. Darío, moltíssimes gràcies per haver participat a l'Illa Nexa en el dia d'avui. Te ho has passat bé? Sí. Sí, Darío principalment perquè avui Darío ha rentabilitzat molt. Ha vingut, ha parlat molt poc i damunt s'ha estalviat una secció que tenia preparada per avui per al següent dia. Així és, com es fa. Sí. Espectacular. Sí. Així és com es fa. Cristian Vidal, Cidònia, pots anar en pau a veure a Movistar Riders? Un poc com si l'hagués matat, no? Sí. Què? Pots anar en pau. No, com si fos el senyor Retor. T'ha faltat fer el... Omnipati, que el públic no vote. El senyor Retor, Josan, se te veu el plumero. Estic guanyant punts per veure si me fitxa la Cope. I ojo, que no demane que la de siga la de Federico perquè m'agafa en Madrid. Si tinguera si seu a ràdio, que me'n vaig. Federico, ahí pa... Tomada. Bueno, això ha sigut l'Illa Nexa, el programa puntual sempre, Sempre. Com si fos un rellotge suís. Moltíssimes gràcies a Àngela, Cristian i a Darío, perquè sense d'ells això no seria possible i perdoneu-me, sóc imbècil. Vam fer aixina, no és culpa de ma mare, segurament siga de l'altra persona que va intentar la procreació amb ella. Adeu, bon anem. A les 10, Benidorm Fest, vos deixa ara mateix en el millor rock del 70, 80, 90 i per què no dir-ho també d'avui en dia. Així que avui bon anem en esta cançoneta que jo crec que és la cançó del dia. Participen estos tíos avui? Sí. Pues ala, ja està.
palabra, destrozas mi almohada, rompiste mi juventud. Juguemos atadas, durmiendo mojadas hasta que se apague la luz. Y no soy como tú, me escondo en un baúl, no encuentro el miedo que me inhiba cuando soy azul. Me intento parecer sin nada más que hacer, me entierra el aire que respira todo el mundo y crea. Abandonadas, buscamos la salida, lluvia de barcas, alcaldía, ardeo de amar, y si me miras se me acaba el tiempo, no quedan jugadas ni heridas que lamas, el tiempo corre como un déjà vu.